un jugador muy contundente y la verdad que hubiera estado bien que se hubiera quedado con nosotros, pero bueno, son cosas que pasan y bueno, esperemos que le vaya bien allí. Uns que marxen i uns altres que venen, dèiem. T'ha costat una mica, no?, això del teu fitxatge per l'Espanyol? Ya ves. Des de la temporada passada, ja al mercat d'hivern, que volies venir, ¿no? Sí, la verdad que llevábamos tiempo hablando con el Español que me quería y bueno, pues la verdad que se ha hecho un poco largo y más en estas últimas semanas que ya estaba casi hecho y no podía estar con el equipo ni entrenar. És que tu miraves allò dels altes, bajas interessen que surt als diaris i posava alta Sergio García, però Sergio García encara no era jugador de l'Espanyol. Hi havia un show format entre 3 equips. En algun moment de tot el show, Sergio García va pensar és que finalment no podré anar a l'Espanyol. No, porque me transmitían que estuviera tranquilo, que iba a jugar aquí en el Español sí o sí, o sea que estaba tranquilo, pero a la vez nervioso porque yo tenía muchas ganas de empezar a entrenarme con el equipo y... Has estat entrenant d'amagat, no?, també una mica. Sí, estaba... ¿Ho puc explicar? Home, per no perdre la forma. Sí, claro, que si no, tantos días sin entrenar, pues no, uno pierde la forma y la verdad que he estado todos los días entrenándome en un gimnasio porque no podía ir a otro sitio. Estàs content a nivell personal? Com t'ha rebut el vestidor? Bien, muy bien. La verdad que el vestuario es un vestuario muy unido, son todos muy amigos. Ya desde el primer día pues me he adaptado muy bien porque la verdad que son gente sana, que llevan bien el vestuario y espero que sea así por mucho tiempo. Hi va haver un moment, mentre durava tot aquest show, que han estat ben bé 15 dies, que Sergio García va rebre ofertes d'altres equips i ofertes importants, amb millors sous. Sergio García, recordem que ha rebaixat el seu sou per venir a jugar a l'Espanyol. Per què aquest interès total en només defensar la samarreta de l'Espanyol tenint altres ofertes, com dèiem, més sucoses? Podies guanyar més diners al futbol turc o...? Bueno, porque la verdad que bueno, yo me quiero volver a estar como antes, que bueno, que este año pasado pues no me salieron las cosas como quería y la verdad que con el equipo que hay ahora en el Español y los jugadores que hay, pues la verdad que era un sitio para poder volver a ser el de antes y no he mirado ahora mismo el tema de dinero. Yo pienso solo en el fútbol y eso pues se lo deja en segundo plano. Quants gols vas fer la temporada passada? 12 o 13. Això fa molta falta aquí a l'Espanyol, ho saps, no? Perquè el gol era la signatura pendent la temporada passada, es van batre tots els rècords negatius, no sé si es van rendibilitzar molt bé els gols que van fer. Tu saps que no et pressiona aquesta cosa d'haver de portar gols a l'Espanyol? Ja no és la signatura pendent, avui ho podem dir, no? Perquè si segueix amb aquesta dinàmica, però és una pressió afegida per tu? Quants gols pot garantir? No, yo espero que más de 10 pueda marcar y... Aquí queda, gravat, ¿eh? Sí, que espero que pueda marcar más de 10. Pero bueno, lo importante para mí es el equipo, que hay gente arriba que puede marcar gol y ya se ha visto hoy con Osvaldo, que también tiene mucho gol y esperemos que sea con todos, que podamos aportar cada uno todo lo máximo posible para que no solo depender de un jugador. Estem veient més de 10 gols, a veure, perquè això queda anotat i després recordem que ho van dient. Sergio García prometió tantos goles. Estem veient un recull de gols de Sergio García, estem veient el seu look. Quin cabell, per favor. Com ha anat canviant el seu look. Recordo que en aquesta època et deien Bart Simpson. En recordes que et deien Bart Simpson? A l'inici de la teva carrera et deien així. Amb aquella cresta rosa i amb la cua, t'hem vist looks de totes les maneres. La verdad que sí, que antes me llamaban así, pero... Te llamaven així, eh? Ara ja no. Per sort no va quallar, perquè, clar, aquí estem veient aquests gols i després també hem de parlar d'un amic de Sergio García, perquè va tenir un detall molt maco Sergio García la temporada passada quan li va dedicar un gol a Dani Jarque. Recordem que ara fa tot just un any l'Espanyol començava la temporada en un estat de xoc, molt depressiu, un estat depressiu. Aquest any, en canvi, ha generat molta il·lusió. Sergio García, aquí veiem dedicant aquest gol a Dani Jarque. Això va ser molt agraït pels seguidors de l'Espanyol, ho saps? Bueno, la verdad que yo me llevaba muy bien con él y bueno, pues
mágico, que es el que me dio la camiseta para poder dedicarle el gol, y la verdad que la llevo, cada partido la llevo... Ah, ¿la portes cada partit? Sí, la llevo debajo de la camiseta porque la verdad que se lo merece, que todos estemos con él, aunque él no esté, y bueno, pues siempre lo llevaremos ahí dentro. Déu-n'hi-do, Un bon detall. Un bon detall. Ja sabem que Sergio García porta tots els partits que juga. S'hi ha de dedicar més a 10 gols amb la samarreta. Exacte. També la portarà jugant amb l'Espanyol, evidentment. Avui també, per cert, que l'afició al minut 21... Sí, això és una cosa que també no canviarà, Això no canviarà mai, segurament. Aquest minut d'aplaudiment. No, això ja no canviarà mai. Hem d'acabar, però hem de parlar abans del mercat d'estiu, perquè encara no s'ha tancat. S'ha de confirmar el fitxatge de l'argentí Aldo Ducher, i podem dir des d'aquest programa que aquest fitxatge es confirmarà demà, que segurament serà només l'última incorporació, la de Ducher. La de Ramis finalment sembla que no es produirà perquè el Mallorca posa moltes pegues, demana molts diners. És un jugador que només li queda un any de contracte, demana masses diners per les pretensions, però sí que us podem assegurar que, vaja, un 99%, el fitxatge de Ducher es tanca demà. Tu, que has estat 2 temporades allà a Sevilla, tot i que l'equip rival, què ens pots dir d'aquest jugador? Pues creo que es un grandísimo jugador, que nos va a venir muy bien, que pelea mucho en el campo, y bueno, pues nos va a ayudar a todo el equipo para mejorar lo que hay. Doncs esperem que sí, que acabi de completar. Un veterà dels Carrasca, i jo encara no tiro la tovallola per Ramis, que seria un gran reforç per l'Espanyol. Queden 2 dies, a veure si hi ha sort i Ramis també ve a jugar a l'Espanyol. Seria un gran equip, Hem d'acomiadar, i avui acomiadarem amb un musical d'aquests amb gols, perquè n'hem fet 4, 3 al nostre compte 3 l'Espanyol i una particular. Primera jornada, la setmana que ve no tornem, perquè hi ha aquestes coses del futbol de la Lliga, que hi ha descans. No es pot considerar descans perquè, clar, quan has jugat només una jornada, descansar és una mica estrany. És l'aturada clàssica de la Lliga de fa ja una pila d'anys. Així que moltes gràcies per ser allà en aquest primer programa de la temporada. Esperem que hagin gaudit amb aquesta victòria i a dormir feliços. Molt bona nit. Que vagi bé, bona nit. My time just thinking about you. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up? It used to be just me and you. I spend my time just thinking about you. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up, yo? What's up? Can you meet me halfway? Right at the borderline is where I'm going away. For you, I'll be looking out night and day. Took my heart to the limit, and this is where I stay. I can't go any further than this. I want you so bad, my only wish. Girl, I travel around the world and even sail the 7 seas. Across the universe and go to other galaxies. Just tell me where to go, just tell me where you wanna meet. I navigate myself to take me where you be. Cause girl, I want you right now. I travel uptown, I travel downtown. Wanna have you around.